Vestir-se. Obro l'armari i agafo els pantalons, la camisa i els mitjons, els sostens i les calces, el jersei i les sabates. Comences per l'interior i segueixes per l'exterior. La rutina s'ha acabat i vestida m'he quedat. Metaforetes. El cotxe corre igual de ràpid que un jaguar. El cotxe corre com un jaguar. El cotxe és un jaguar. En Pere i el llop. Un nen de tant mentir, el llop se'l va cruspir. T'ho dic i no t'ho dic. Justin Timberlake no és baby, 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 o si no li dones el seu biberó, es torna tot un macarró. Cuina més amor. Postres dolços, plats salats, ingredients agridolços, quin amor més variat.